Bona nit. Comencem l'última emissió de Ràdio Televisió Cardedeu abans de les vacances. Vacances d'emissió, però no de producció, perquè ja sabeu que la tele durant el mes d'agost tanca les emissions, però seguim treballant, sobretot durant la Festa Major, en què prepararem aquest programa especial que fem cada any i que us oferirem el proper 2 de setembre. Per tant, doncs, seguirem treballant durant aquest estiu, encara que no veieu les nostres emissions. També aquest any, a més, seguim treballant en la sèrie documental Relats viscuts, Memòria oral de Cardedeu. Molts de vosaltres ja ho coneixeu perquè heu estat o sou alguns dels mecenes que esteu ajudant a que aquesta producció tiri endavant. I doncs bé, fa uns minuts estàvem gravant unes entrevistes i ho seguirem fent durant aquests dies que falten i tota la feina que ens queda durant tot l'estiu. Avui, però, és l'última edició del Borregos i Carquinyolis, l'espai de tertúlia de Ràdio Televisió Cardedeu. Un espai que vam començar en substitució, com bé sabeu, del Cardedeu Informatiu, que vam haver de deixar de fer per motius econòmics. Per això, deixeu-me recordar que encara necessitem molts socis. Ara en som prop de 180, per tant hem crescut força, però hem d'arribar als 350 per garantir el futur de la televisió de Cardedeu. Tot el que heu de fer és entrar a la nostra pàgina web, www.rtbc.cat, i omplir el formulari que trobareu per fer-vos soci. D'aquesta manera aconseguirem recursos per garantir la continuïtat de la tele o, per exemple, per reparar aparells com el que fa unes setmanes se'ns va espatllar i pel qual molts de vosaltres no ens podíeu seguir a través de les zones com és costum, perquè vam tenir un problema que es va espatllar una part del nostre emissor. Doncs bé, ja ho hem pogut arreglar, falta encara alguna reparació del tema del so, per això avui estem començant una mica tard, perquè hem intentat que ens poguéssiu escoltar. Bé, tot això per dir-vos que us feu socis, que els diners els necessitem justament per tirar endavant la tele i per continuar-la fent. Dit això, comencem ara sí l'últim Borregos i Carquinyolis de la temporada. Avui tenim una tertúlia una miqueta especial, de seguida veureu per què. Deixeu-me presentar dos dels tertulians que ja coneixeu. Un és el Dani Baró. Dani, bona nit. Hola, bona nit. Dani Baró ja ens ha acompanyat en diverses ocasions. I una altra tertuliana que va venir en una ocasió i que avui és el seu segon dia, que és la Mireia Geronès. Bona nit, Mireia. I bé, avui un dels temes d'actualitat d'aquesta setmana a Cardedeu és justament, diguem-ne, el trencament del pacte de govern o la dimissió de Jordi Abad, de Gent pel Canvi, digueu-li com vulgueu, i per això és una mica especial, perquè el tema central de la tertúlia d'avui és aquesta dimissió de Jordi Abad i aquest trencament del pacte de govern entre Convergència i Unió i Gent pel Canvi. I tenim aquí amb nosaltres Jordi Abad. Bona nit. Bona nit. Regidor de Serveis Socials i Gent Gran i d'Esports, encara, hem de dir, no? No. Des del dia 12 no soc regidor de Serveis Socials, ni de Gent Gran, ni d'Esports. Vaja, perquè sí que, bé, vas presentar aquesta dimissió, però això ja havia passat al febrer, ja hi va haver una mica que, bueno, ja es va dir que dimities, ara sembla acabada de bo, però des de l'altre dia, des de l'alcaldia, semblava que això encara es volia intentar arreglar, no sé, en quin moment ens trobem ara mateix? Bueno, jo, com bé dius, vaig presentar la meva renúncia el dia 12-14 de febrer per una desautorització clara per part de l'alcaldessa amb el tema central de l'auditoria del casal de la gent gran. I ella em va demanar que ens agaféssim un mes per prendre, per parlar i per veure si es reconduïa la situació. No li vaig deixar un mes, sinó que li he deixat 4, la situació continua, i llavors no és que torni a dimitir, perquè no vaig arribar a dimitir. Vaig presentar la dimissió, però no es feia efectiva perquè la vaig retirar abans que sigués efectiva, sinó el que faig ara és consumar ja la decisió presa en el mes de febrer, donat que l'alcaldessa no ha complert la part que es va comprometre. Deixeu-me fer dues consideracions. Una, que donat que Jordi Abad ens volia acompanyar avui, també vam considerar oportú convidar justament Calamanda Vila, l'alcaldessa, però ella ha preferit no fer declaracions, diu que prefereix parlar, diguem-ne, en privat amb Jordi Abad i després
fer declaracions quan hagi passat una mica de temps. Això per una banda. I per l'altra, doncs, que Dani i Mireia, evidentment, com a tertulians esteu convidats a comentar i a preguntar tot el que vulgueu. No es tracta que fem una entrevista, sinó que entre tots doncs, puguem comentar aquesta notícia que no podem dir que ens sorprenia, perquè ja havia passat el mes de febrer d'alguna manera, però sí que el fet doncs, que no s'hagi solucionat genera ara una situació que no sé com... Com veieu, ja en el passat ple doncs, ja hi va haver una sèrie de qüestions que no es van poder aprovar perquè ja hi va haver divergència de votacions en el que era l'equip de govern. No sé això com veieu que ha d'anar a partir d'ara o què passarà. No sé si teniu alguna pregunta, algun comentari a fer-li al Jordi, així d'entrada. Per part meva, no. Bueno, esperem. Doncs això, a partir d'ara, què passa? Bueno, a partir d'ara el que passa és que bueno, jo estic a l'oposició i doncs, bueno, a partir d'aquí doncs, el govern de Convergència i Unió i PP doncs, està en minoria. En principi el que passa és això. Això vol dir doncs, que és ingovernable aquest Ajuntament? No, perquè poden haver-hi acords puntuals. Vol dir que poden trobar-se en temes que potser els hauran de parlar més? No? Parlar més, doncs, efectivament, ho hauran de parlar bastant més, perquè per fer 9 vots doncs necessiten el vot d'algú. De fet, en l'anterior ple hi va haver punts que no es van poder aprovar, però punts que sí, en els quals doncs, tu vas votar a favor. Sí, l'únic que no es va aprovar és el tema dels espais religiosos, que jo estant a govern doncs, vaig votar a favor de l'inici, doncs, perquè doncs, quan tu estàs a govern hi ha coses que pots estar d'acord o no d'acord, però lògicament vull dir, no pots anar en contra de tot, vull dir, arribes a acords. No? Vull dir, de la mateixa manera que han d'haver-hi sessions per part del grup més majoritari, doncs, quan jo, com a Gent pel Canvi o el PP, proposa alguna cosa, doncs, hem d'arribar amb alguna cosa en concret. El tema dels cursos religiosos és un tema que a mi doncs, no em preocupava, no? Vull dir, jo tinc una botiga a Cardedeu i davant tinc la mesquita i he de dir que no tinc absolutament cap problema amb ningú, no? Amb aquest aspecte. Llavors, bueno, es pot interpretar, bueno, era un acord de govern, però per mi doncs, aquest era un tema que el nostre govern doncs, ens sentia alliberat doncs, per votar el que el meu partit pensava al respecte. I com s'ha arribat en aquest punt? Per què es trenca aquest bueno, acord de govern? Jo, si em permets, faig una mica d'història perquè el detonant ha sigut el casal de la gent gran des d'un principi. El tema de la gestió del casal i de com s'han vist les coses des de l'Ajuntament i des del propi casal. Llavors, jo quan vaig entrar, us faig una mica perquè aprofito aquest moment doncs, també per donar una mica la meva versió dels fets, perquè aquí s'ha parlat molt, moltíssim, doncs, que si el Jordi Abad doncs, anava en contra de la gent gran, vull dir, jo m'hi sembla que l'he sentit de tots els colors. No? Llavors, jo vaig començar el novembre del 2011 com a regidor de Serveis Socials i Gent Gran primer, i justament només ha d'arribar, com a regidor vaig tenir la trucada d'un senyor que volia parlar doncs, amb el regidor per un tema del casal de la gent gran. No? Jo el vaig rebre, intento sempre rebre a la gent si pot ser en 2 o 3 dies. El vaig rebre, se'm van presentar 24 persones, tot persones grans del casal del jubilat. I es queixaven de que l'Ajuntament doncs, els havia fet tancar el dissabte al casal dels jubilats. Jo acabava d'arribar, no sabia ni de què em parlava perquè no havia tingut temps encara ni d'anar a visitar els espais, no? Però bueno, vaig interessar-me pel tema i era cert, doncs, bueno, l'Ajuntament havia reduït el pressupost de la subvenció, perquè veieu que no solament és a la Cardedeu, també en aquest cas el casal del jubilat, se li va, penso que eren 2.000 euros el que es va reduir per part de, jo no havia arribat encara, per part del, bueno, el regidor era el Jaume Fort, i havien arribat a l'Ajuntament amb la Junta doncs, a acceptar aquest tancament dels dissabtes. A mi quan m'ho plantegen aquestes persones jo dic, escolta, jo no trobo bé tancar un dissabte al casal dels jubilats. Jo parlo amb ells, aquest és el meu primer enfrontament amb ells perquè una mica doncs, bueno, els obligo a que obrin els dissabtes. I fins i tot els dic que penso que el casal hauria d'estar obert també els diumenges. I és que això m'ha acordat amb l'Ajuntament. Una decisió d'aquest tipus, jo penso que no l'heu d'acordar amb l'Ajuntament. L'heu d'acordar amb l'Ajuntament, però sobretot l'heu d'acordar amb els socis de l'entitat. Vosaltres heu de fer una assemblea i dir, escolta, l'Ajuntament ens ha rebaixat aquests diners i a partir d'aquí, què fem? No? Bé, ells van anar a tancar el dissabte.
Jo els imposo això, els obligo a obrir el dissabte, és així, i llavors ells doncs, diuen, bueno, però si ens obligues a tancar els dissabtes, a obrir els dissabtes, perdó, nosaltres tancarem el mes d'agost. I jo els vaig dir, d'acord, ja m'encarregaré jo de buscar algun tipus de substitut pel tema del mes d'agost. I de fet vam obrir la Tèxtil Racea aquell mes d'agost amb molt d'èxit. Després, al cap de 15 dies, vaig tenir un altre problema, no? Que era el problema de que a mi em crida el regidor Freixas d'Hisenda i de Governació i em diu, escolta Jordi, tu saps que hi ha aquí targetes d'aparcament del casal del jubilat? Dic, home, si tu no ho saps, jo menys. I realment doncs, hi havia 40 targetes d'aparcament fetes per ells, no s'ha sabut, ells diuen que els hi va autoritzar l'Ajuntament, però no han sabut dir mai qui els havia autoritzat. Aquestes targetes, donen 40 targetes per aparcar on volien de la zona vermella. Jo els vaig dir que, bueno, que aquests privilegis no eren normals, va ser una altra enganxada, clar, això, doncs, bueno, és que això és un privilegi que tenim, és que els privilegis no, és que nosaltres som voluntaris, ser voluntari no vol dir fer feina a canvi d'alguna cosa. Llavors, clar, parlant amb l'alcaldessa i amb el regidor, vam decidir doncs, que aquestes targetes s'havien de treure. Jo els vaig dir, si hi ha alguna persona que té un problema de mobilitat reduïda, jo els vaig dir, escolta, la gent gran va molt bé que camini. I si hi ha alguna persona que té un problema de mobilitat reduïda, doncs als serveis socials donem la targeta d'aparcament per a aquelles persones que ho necessiten. I en donem moltes. I si llavors, bueno, els hi vam dir això. Al cap d'una setmana també va venir un grup de senyores del casal amb un exemple, escolta, nosaltres tenim un monitor, que el monitor és gran i que porta les eines cada dia, i dic, bueno, doncs, i aquesta persona necessita un espai per aparcar. Dic, bueno, parlem-ne, si hi ha casos així, no? Llavors, parlant amb l'Ajuntament, vam decidir fer 5 targetes d'aparcament perquè el propi casal doncs, les donés a les persones que realment ho necessités. Jo li vaig portar al president i el president, doncs, davant de la resta de la Junta, tot el que dic, doncs, jo els repto que vinguin aquí i parlin amb mi quan vulguin, si creuen que no estic dient la veritat, doncs em van dir, doncs, bueno, tal com me les dones, les penso agafar, guardar en un armari i no donar-les, no? I jo us vaig dir, bueno, doncs perquè les guardis en el teu armari, jo les guardaré en el meu. I quan vulguis, ja me les demanaràs. He de dir, i potser ho teníeu dit abans, que la relació amb el casal, amb el canvi que ha hagut de president, actualment és bona. És bona en el sentit de que hi ha diàleg, hi ha diàleg i jo penso que l'equip que hi ha i presidit per l'Esteve Peric, la relació ha canviat moltíssim. Vull dir, jo estic parlant de l'època, de quan estic fent una mica d'història, no? Però actualment, doncs, bueno, estàvem fent reunions periòdiques i hi havia bona voluntat de fer les coses. Llavors, a partir d'aquí, doncs, començo a trobar també, doncs, amb el tema de fer el conveni. I llavors començo a mirar també què és el que passa. Jo quan vaig fer la campanya hi havia gent que em deia escolta, doncs mira, perquè allà s'ha de mirar el que hi ha, perquè, bueno, allò és que a vegades diem, tots diem coses que a vegades, vull dir, t'ho has d'agafar així, no? Però sí que és cert que jo vaig voler mirar i realment doncs vaig començar a veure que les coses no estaven, pel meu entendre, bé. Hi havia una denúncia a l'oficina antifrau pels diferents comptes des del 2007, 2006, 7, 8, 9, que encara està latent, i llavors amb informes negatius constants per part de la interventora. L'interventor de l'Ajuntament és el que ha de donar fe que les coses estan ben fetes. Doncs, des del temps que estaven tant els socialistes amb Esquerra i amb Iniciativa, com amb el temps que ha estat Convergència amb Esquerra, com amb el temps que han estat doncs, bueno, aquest any amb mi, perquè vull dir, jo com no ho he pogut arreglar, el que vingui també dirà que jo ho he fet malament. No? Però vull dir, el que sí que és cert és que jo he intentat arreglar tot això. Doncs, bueno, hi havia tota una mena d'informes desfavorables, de coses que es feien mal fets, i jo una mica doncs, bueno, vaig intentar parlar amb ells, dir-los, escolta, és que hi ha coses que s'han de solucionar, vull dir, les coses que s'hagin fet tota la vida malament no vol dir que es tinguin que continuar fent sempre malament. I bueno, vam estar parlant, però bueno, ells van començar doncs, amb el tema de les targetes doncs, a fer signatures en contra meva, bueno, va ser bastant, bastant lamentable, no? Llavors, jo, després de veure doncs, realment tots aquests papers que veia que realment no estava en ordre i que a més no es presentaven i després mirant doncs, la pròpia justificació que presentaven de l'any 2012, que ja era de la meva competència, doncs jo vaig dir, escolta, jo vull fer una auditoria d'això.
vull fer una auditoria perquè jo tinc una responsabilitat en aquí. Jo soc molt estricte amb aquestes coses, m'agraden les coses molt, molt clares, i llavors vam acordar a una reunió de govern el mes de febrer, després de batallar bastant perquè es fes, doncs al final doncs, vam decidir, els tres grups que formem part del govern, que formàvem, doncs fer aquesta auditoria. Jo entenc que fer una auditoria, si ningú té res a amagar, no entenc per què s'ha d'oposar, no? Vull dir, no ho entenc. Vull dir, jo penso que si jo he fet les coses ben fetes, que me les mirin perquè no tinc res a amagar. Llavors es va decidir fer aquesta auditoria el mes de febrer i jo vaig fer un comunicat que faríem aquesta auditoria i bueno, doncs els dos dies l'alcaldessa em va desautoritzar dient que no s'havia acordat fer aquesta auditoria. Jo aquest acord de pacte el té el PP, el té Convergència, el tinc jo, per escrit. Vull dir, jo en aquell moment podia haver tret el paper i podia haver dit, doncs, això és el que hi ha. Jo vaig dir que es fes la, o sigui, vaig insistir amb la Calamanda, amb l'alcaldessa, doncs amb el tema de quan vaig dimitir, dic, bueno, el tema és, diu, no, es farà l'auditoria, vale? O sigui, es farà l'auditoria, deixo en suspens la meva renúncia. Va passar els mesos i l'auditoria no es feia. Jo el mes de maig, teníem ple al febrer, el mes de maig teníem ple, el dia 30, i jo ja uns dies abans dic, si no es demana l'auditoria, jo en aquest ple plego, vosaltres mateixos. A mi no em toregeu més. Aquell mateix dia, dia 30 al matí, van venir els auditors i es va començar a fer l'auditoria. Amb el compromís de que aquesta auditoria, com era una auditoria externa, perquè clar, si s'ha dit moltes vegades, no, és que l'Ajuntament ja fa una auditoria. No, l'auditoria que fa l'Ajuntament, que és de tot l'Ajuntament, el que fa és dir, s'informa, i ho tinc per escrit, no? S'informa negativament, o sigui, el que deia l'auditoria de l'Ajuntament en relació al conveni del casal del jubilat, s'informa desfavorablement per part de la intervenció. Això és l'auditoria que fa. L'auditors el que miren és que la persona que ha de fiscalitzar els comptes, que en aquest cas és l'interventor o interventora, doncs digui si s'ha fet la feina ben feta o no. Vull dir, amb aquest informe, doncs, TV Cardedeu surt que ha fet la feina ben feta i que els informes són favorables. En el cas del casal jubilat, no. Doncs, bueno. Llavors, bueno, a mi em diuen que a finals de juny ja estarà. Perfecte. Continuem. Quan arriba al finals de juny, a mi encara, bueno, jo els havia d'explicar als auditors perquè com anava el tema, no? Perquè aquí el problema és que potser estic xerrant mal, eh? Vull dir, si voleu que intervingui un altre, m'empareu i jo després m'enrotllo més. Vull dir, el tema dels comptes que és, nosaltres donem uns 22.000 o 24, ara no recordo els diners que són, llavors els comptes, jo no estic dient en cap moment que ningú s'estigui quedant diners, eh? Vull dir, que això quedi molt clar, eh? Vull dir, aquesta gent fan una feina, la fan ben feta, eh? I vull dir, fan coses i xapó, però no es justifiquen prou bé, i aquí hi ha una responsabilitat, vull dir, que d'ells i nostra, com a polítics. Llavors, bueno, jo amb els auditors dic, escolta, mira, ells posen doncs, uns ingressos en els comptes, que ells diuen que es fa així, perquè l'Ajuntament en el seu moment els hi va dir que ho fessin així, en el qual justifiquen 17.000 euros de despeses de la persona que porta el bar. I 6.000 euros dels tallers, o 10.000 euros del taller, no recordo. Després els tallers, com tenen ingressos, doncs tu el que pagues dels tallers com a ajuntament dels diners que donem és la diferència entre els ingressos que ha hagut i la despesa dels monitors o dels talleristes. En el cas del bar, no. En el cas dels bars només surten les despeses, però en cap moment surten els ingressos del bar. Llavors jo dic, a veure, de la mateixa manera que amb el tema de tallers hi ha ingressos despeses, amb el tema del bar, que és on més diners, més despeses hi ha, vull dir, fins i tot hi havia un sou de la persona que porta el bar del mes de desembre de 4.500 euros. Vull dir, parlem de molts diners. Jo vull que això ho justifiquin. Igual està bé, igual està bé, igual està bé, però no quadra, vull dir, no quadra. Llavors, si tu poses aquí els ingressos, lògicament, el casal ha de tornar a calés. Està clar, està claríssim. Llavors nosaltres, bueno, demanem, jo parlo amb els auditors, amb el cap de serveis econòmics, doncs, escolta, mira, jo el que vull és que, a veure, que es miri això, vull dir, si està bé, perfecte, però vull que es miri. El conveni marca unes coses, doncs si el conveni marca que les excursions s'han de justificar, les excursions s'han de justificar. I si no, l'any que ve ho traiem del conveni, però mentre no ho traiem, s'ha de justificar. Si el conveni diu que el tema de barberia, perruqueria, és de pagament, s'ha de justificar. I si no es justifica, està mal fet.
En qualsevol cas, per no entrar tampoc en moltes disquisicions tècniques que potser no pugui entendre la gent, finalment aquesta auditoria ha acabat com havia d'acabar, no? Aquesta auditoria, doncs, bueno, el dia 20, a finals del mes de juny, quan jo veia que acabava juny i encara no se'ls havia requerit res al casal dels jubilats perquè els propis auditors fessin la feina, i vaig dir què passava, no? I finalment, doncs, bueno, em vaig reunir amb ells, com he dit, i bueno, havia de sortir un document demanant força informació, que al final va acabar sortint, però què passa? Que justament doncs, la interventora fa aquest requeriment, un dia aquest paper no acaba de sortir i mentrestant l'alcaldessa crida al casal del jubilat i es reuneix a soles amb ell sense mi. Lleig, no? Vull dir, per què? Doncs bueno, cadascú que tregui la conclusió que vulgui. Al cap de 4 dies van rebre, el dia 3 o 4 de juliol, van rebre ja el requeriment de lo que havien de portar. Mentrestant, doncs bueno, m'he trobat en el moment que jo he apretat perquè aquest tema es fes, doncs aquí ja també hi havia una clara voluntat de gent del govern de que aquí no s'entrés i d'algú fins i tot de dir que si es feia aquesta auditoria hi plegaria. I vull dir que clarament, bueno, pues, no hi ha voluntat de fer-la, o si més no sé com acabarà, però bueno, el que diuen ara ja des del casal és que tot ho han trobat molt bé i que tot està perfecte. Molt bé, i fins aquí l'exposició dels fets, que ha estat llarga, extensa, jo crec que sí. Tothom s'ha pogut fer una idea de quin és el punt de vista, en aquest cas, del Jordi Bat, fins fa poc regidor de gent gran. No sé vosaltres si teníeu tanta informació sobre el tema, segurament no. Sonaven campanes, però no... Bueno, jo per part meva no sabia que hi havia conflicte amb el casal de la gent gran, no sabia l'auditoria. Sé que també hi ha algun tipus de cosa, el fet d'obrir un nou casal de tèxtil Rase, vull dir que sí que ha sigut cavall de batalla, però això és les llengües del poble, tampoc el fet de no participar o no ser una activitat de la nostra edat o així. Sí. No sé si ha tingut a veure alguna part del conflicte això de la tèxtil. El tema de la tèxtil Rase té la seva explicació i també doncs, agraeixo que ho treguis. No? Ah, bueno, sí. També me puc enrotllar una mica, també, que tinc poc a TV Cardedeu, un dia que vinc. No? El tema de la tèxtil Rase, nosaltres no hem enganyat a ningú. Nosaltres ho portàvem al nostre programa electoral. No portàvem que obriríem un taller, un casal a cada barri, com va dir el Toni Giner l'altre dia aquí, no? Vull dir, no, això no vam dir. Nosaltres vam dir que obriríem un casal a l'Estalvi i un casal al Poble Sec. Si governàvem, i podíem fer-ho, lògicament, si estàs a l'oposició, doncs poca feina pots fer, no? Llavors nosaltres, en el moment que fem el pacte de govern, està per escrit, vull dir que farem, vull dir, és l'únic que demanem nosaltres, Gent pel Canvi l'únic que demana és fer el casal a la tèxtil Rase, perquè bueno, perquè jo penso que és normal, si ho has promès, vull dir, el que tu poses en el teu programa és per complir-lo, si pots, no és per enganyar, per dir que faràs el que després no fas. Llavors, quan a mi em diuen, escolta, tancarem el mes d'agost, tot i que jo ja podia haver fet el casal el novembre del 2011, quan vaig entrar, vaig trigar més d'un any en fer-lo. Tot i així ens dic, escolta, a veure, no fem mal, vull dir, nosaltres volem fer el casal, però veiem què és el que hi ha allà, com funciona, de quina manera, i a partir d'aquí, doncs, valorem. Però, bueno, obrim el casal a l'agost, aprofitant, doncs, que ells tanquen el mes d'agost, vull dir, ells decideixen tancar el mes d'agost, i jo vols dir, ja està, doncs, obrirem la tèxtil Rase, i ens servirà una mica per veure com funciona. Va ser un èxit bestial, vull dir, perquè, bueno, doncs, va venir moltíssima gent, pels matins venien doncs, la gent que jugava dòmino i per la tarda doncs, van fer jocs de memòria, després es feia el bingo ara ha arrelat moltíssim i actualment, clar, estan anant cada tarda a la tèxtil Rase a prop de 100 persones, vull dir, està a tope, la gent és feliç, la gent és contenta, la gent està agraïda, vull dir, ha sigut un èxit, això no ha de ser per això una competència de l'altre taller, perquè el bingo ja no es pot fer, perquè tampoc no hi ha un espai per fer-ho. I a la tèxtil Rase no hi ha un espai per fer els tallers que es poden fer al casal de la gent gran. Amb això, ara havíem arribat amb el casal de la gent gran i amb el de la tèxtil Rase doncs, a treballar conjuntament, i per això dic que, vull dir que actualment la relació era bona i potser havíem entès ben bé què és el que volíem fer nosaltres. No?
Llavors, allà a la Tres de Gràcia a mi va vingut moltes famílies, molts fills, que m'han dit, escolta, la meva mare no sortia de casa, vull dir, la meva mare estava en depressió, vull dir, és que no, dormia per les tardes i per les nits, i ara surt, s'arregla, se menja un entrepà, i això és molta gent. I, bueno, és una activitat diferent, vull dir, és una activitat que potser doncs, no és potser tan cultural com pot ser les activitats que fan allà, però no ens hem d'oblidar que a Cardedeu pot haver-hi gent amb molta cultura, gent amb menys cultura, gent amb molts calés i gent amb pocs calés. Jo criticava, jo deia, és que el casal de la gent gran no ha de fer, ha de fer viatges a los fiordos noruegos, a Londres i a París, perquè hi ha gent a Cardedeu que s'ho pot permetre, però també hi ha gent a Cardedeu que no es pot permetre moltes coses i per aquesta gent també hem de treballar. Jo penso que ara hem aconseguit una mica doncs, tenir... Perquè encara continuava funcionant el casal de la Tèxtil Rassa. Sí, confia. Sí. O sigui, funciona molt bé per les tardes, pels matins no, però per les tardes és... A les 4 l'obren, fan jocs de memòria, diferents jocs, i a les 5, ara quan comença el bingo, escolta, ho deixen tot, Molt bé. Però escolta, mira, s'ho passen bé, són gent gran, hi ha gent que vol això, hi ha gent que vol anar a caminar, hi ha gent que compagina, hi ha gent que, doncs, que li agrada més anar a fer temes de lectura, de cultura, doncs, bueno, tothom, jo penso que ha d'haver-hi cabuda per tot. Però sí que potser, que potser és una mica estrany que en època així com de retallades es dupliqui, no? O sigui, una de les queixes ha sigut que hi ha hagut retallada econòmica i es dupliqui un servei. Sí que ho has argumentat com que l'activitat és diferent, cosa que trobo molt lògica, també que lògicament que l'espai geogràfic és prou allunyat i potser hi ha gent que d'un lloc a l'altre no s'hi desplaçaria, però també es podia haver valorat dinamitzar o reformular el casal de la gent gran com hi era. No sé, jo faig d'advocat del diable, jo ja t'ho dic, no... Modificar la forma de treballar d'aquest casal de la gent gran, ja has vist com ha funcionat, vull dir, amb un poc, en coses de sentit comú. I el tema del casal de la Tèxtil Rassa, ja t'ho dic, perquè nosaltres ho teníem en el programa electoral, no hem enganyat a ningú. Però dit això, vull dir, a diferència que el casal del jubilat de Rei en Jaume, de tota la vida, cobra un conveni de 22.000, el casal de la Tèxtil Rassa no cobra res per part de l'Ajuntament. Diu, és que la llum i l'aigua, sí, igual com l'altre també. L'única despesa que hi ha per part de l'Ajuntament és el llum i l'aigua. La llum i l'aigua, res més. A diferència, com fem? Llavors, què fa? Això ho gestiona l'Associació de Veïns, no cobra res. Què hem fet? Que abans la neteja d'aquests espais els cobrava una persona, una empresa que volia gestionar el centre cultural. Ara, aquestes neteixes extres, que quan jo faig, per exemple, que vull jugar per fer un aniversari i pago la neteja, no les neteixes totes les de les entitats, no, les entitats que fan assajos no paguen tot això, vull dir, les extres. Doncs això ho paguen a l'Ajuntament i llavors l'Associació de Veïns factura aquests diners per la neteja. I amb això, gràcies a això i amb el petit bar que han fet, doncs poden pagar, s'autogestiona. Escolta, no li costa un dur a l'Ajuntament. No, si no hi ha cap queixa. M'entens? No, en aquest sentit vull dir que... Llavors diu, les entitats han deixat de tenir espai, no és cert, l'altre dia també aquí també es va dir, no, és que clar, aquest espai ara ha quedat ocupat. A veure, que en digui algú, alguna entitat, que se l'hagi dit que no? A veure, de les tres espais de la Tèxtil Rassa, el casal ocupa un, i l'ocupa fins a les 8. Els dissabtes es fa el ball igual amb les dues, vull dir, totes les entitats actuen, o sigui, fan les seves activitats als altres espais, poden utilitzar els lavabos. No s'ha deixat, l'única que ha canviat d'espai ha sigut la coral, perquè sí que és cert que el fer el casal en aquesta banda d'aquí, quan tocaven els assajos de la coral a vegades amb el teatre, es molestaven, o sigui... Dono fe. No, vull dir... El grup de teatre dono fe. Però vull dir que és veritat, que això és així. Llavors la coral ha anat a la sala Eureka, que estan supercontents i tots contents. Però ningú s'ha deixat de... A ningú se li ha dit a la Tèxtil Rassa perquè estigui el casal que no té espai. A ningú. Jo repto que algú m'ho digui perquè no és cert. Jo crec que una mica el que és que Cardedeu té la particularitat que, i crec que una mica els problemes poden haver-hi per aquí, que no té un centre molt clar i després una perifèria que es va extenent de manera radial, sinó que té el centre, que és el centre de tota la vida, i després té un centre que s'ha anat desenvolupant i que és tan important com el propi centre, que és tota la zona dels estalvis. I crec que d'aquí sorgeix una mica
aquesta possible controvèrsia, no? I això que comentaves tu que el vostre programa hi ha un altre casal que estava programat a la zona del Poble Sec, és que el Poble Sec també realment ha crescut moltíssim i ha passat també a ser un centre. I es dona aquesta situació que pot, bueno, pot crear, jo crec, algun tipus de controvèrsia, no? No, però pensa que avui en dia allà gent de tots els barris venen al casal de la Tèxtil Rase, vull dir, i gent de la Tèxtil Rase i va a l'altre casal. Fantàstic. I, fantàstic. Vull dir, el que passa és que la Tèxtil Rase i el Poble Sec, si algun dia a mi m'agradaria que es pogués fer, perquè jo penso que el Poble Sec és un barri que està molt deixat des de fa molt de temps i s'ho mereixen. Tradicionalment. Tradicionalment. Sí, tradicional. Sí, jo penso que és un espai, és un punt de trobada. Jo a vegades vinc amb el cotxe i entro pel Poble Sec i em trobo sempre una senyora allà asseguda a la dreta, que dos per tres, vull dir, hi ha gent que necessita un espai de trobada, vull dir, allà han fet una quantitat de la gent gran, una quantitat d'amistats i després, bueno, doncs, tot el tema, de, tot el volum i tota la marxa que s'ha donat amb el tema de la gent gran a Cardedeu, no? Vull dir, que hem fet la tira de coses, estem fent excursions, hem fomentat molt el voluntariat, vull dir, el voluntariat és una passada, la quantitat de gent, tenim gent recollint aliments, que l'altre dia també vau parlar d'aquest sí. tema de malbaratament d'aliments, gent gran que estan anant al consum a recollir els aliments per portar-los a Càritas, tenim un senyor que està fent francès, tenim una senyora que està ensenyant català, tenim unes altres senyores que fan costura, els altres fan mitja, tallers de memòria, és una passada, i tota aquesta gent és gent de l'estalvi, però també gent d'altres, i gent de tots els nivells. Deixant una mica davant de la qüestió purament del casal, i ara us pregunto, Dani i Mireia, quina sensació us deixa el fet d'aquest trencament que hi ha en el si de l'equip de govern, un pacte de govern que en el seu moment ja va costar de formular, que se'n va parlar molt, perquè era Convergència i Unió amb el Partit Popular i amb Gent pel Canvi, es va parlar molt de la sociovergència, finalment es va arribar a aquest pacte. Ara que això es trenqui, què us suposa? Creieu que és bo, que és dolent? Home, jo crec que governar minoria sempre és millor, perquè t'obliga més al pacte i arribar a acords. Jo això de que els governs en majoria són més forts i més dinàmics, ho poso una mica en dubte, que pactin, que es posin d'acord. No obstant, és a dir que estic una mica desvinculat de la política municipal, no sé ben bé quines són ara les posicions de força ni com està el tema, vaja. Però crec que en general és positiu que estiguin obligats a arribar a un pacte amb cada votació, amb cada ple i amb cada comissió de govern. Home, jo crec que en això sí que té raó el fet de que governar en minoria et fa explicar més, que tu també ho has apuntat, et fa explicar més, et fa argumentar més les coses i no tirar dret de maniobra política d'un despatx de tres grups polítics, per tant, has de mostrar més les cartes. I per altra banda, jo crec que com a vilatans de Cardedeu també ens hem de plantejar de dir, ostres, què passa a la política municipal, què passa amb l'alcaldia, que hi ha uns acords tàcits amb unes votacions al darrere que no es poden mantenir. Algú deu passar, no? Plantegem-nos-ho, no sé si és purament per l'alcaldessa, per el grup de Convergència, per vosaltres, o sigui, els jocs interns jo no els conec, però en tot cas és plantejable que hi hagi com aquesta deslleialtat, vull dir, que algú hi ha darrere. Sí, perquè, perdona, recordo, no sé si va ser altres qüestions o qüestions més personals, però hi havia una altra senyora, no?, el PP, inicialment, sí, a la legislatura, i que si es pot saber, i és públic. Jo sé el que sé. Val. Ella va dimitir per diferències, doncs, segons va dir, com diga que va fer, diferències amb l'equip de govern. I amb l'equip de govern en general? I penso que amb el seu propi partit també. Amb el seu propi partit també, vale. Val. Jo sí que vull dir que, a veure, el pacte aquest que ara s'ha trencat, o que ha trencat, no? Vull dir, de fet va ser l'última opció, de Convergència. Vull dir, Convergència primer va anar a parlar amb l'Esquerra i la CUP, els van dir que no, després va anar a parlar amb els socialistes. Ah, era l'última opció, van estar vosaltres? Sí. Van estar 6 mesos negociant i no van arribar a posar-se d'acord, i després van anar amb el PP, i quan estaven amb el PP van venir a buscar a mi. Ja és un mal començament, clar. Mira, jo puc dir-te, jo sóc una persona bastant anti-PP. Bastant. Jo sóc independentista. Vale. I jo el PP, contra més lluny, millor. Però també he de dir-te que la gent d'aquí, del PP, que he treballat amb ells,
problemes i o sigui, no sé com dir-ho, allò és de dir, t'han fallat? Mai. Mai. Vull dir, i t'ho dic jo, vull dir que sóc anti-PP, no votaria mai a la meva vida al PP. Vull dir, i m'he fet fins i tot, vull dir, jo em considero amic del Jaume, vull dir, el Jaume del Roman, però amb el Jaume tenim molt bona relació. No, sembla que aquí Cardedeu... Ell és nacionalista espanyol, però ell té la bandera espanyola, jo tinc l'estelada. Val. Però escolta, respectuós com el primer. Com el seu antecessor, perdona, disculpa, com a Prenyarosa, que també era un senyor. Des d'aquí ho vull dir, malgrat ser del PP, és un senyor de Cardedeu. Prenyarosa és el que va portar tot el tema del casal de la gent gran a la Fiscalia Antifrau, eh? Perquè era un home molt rigorós. Perquè no li donaven cap mena d'informació. Sí, sí, m'ho crec, i treballava molt. Sí, sí, perdona, t'he tallat. No, vull dir això, vull dir que... El que passa és que jo els problemes amb qui els he tingut? Doncs jo els he tingut amb Convergència. I jo soc convergent, eh? Amb Convergència en general? Jo voto Convergència, eh? A nivell nacional, vull dir, jo soc convergent. Amb Convergència en general? En general amb Convergència? Amb tots els regidors? No. Jo, bàsicament, els problemes meus han sigut amb l'alcaldessa i amb el segon alcalde. Qui és el tinent d'alcalde? El Freixas. El Pere Freixas. Que és el que mana. Ah, val. És el que mana. Ah, està bé saber-ho. El que mana. Jo, amb la resta de regidors, no, escolta, el Joan Pinós ha fet una feina a nivell de temes de carrer, de temes de medi ambient, vull dir que està fent feina. No, jo es conec gent de la brigada i em parla molt bé d'ell. No, és una persona molt seriosa i xapó. Jo no el coneixia gaire, el veia una persona motivat, però vull dir, a l'hora de dius, hòstia, xapó, perfecte. El Pere Espargaró és un senyor, que també en sap molt, de temes d'urbanisme, vull dir, a més t'ho explica bé, vull dir, bé, la Magda de la Maza està fent molt bona feina, vull dir, està la Carme Mallorques, que és d'Unió, i el Pere Freixas, que és el que mana, i està l'alcaldessa. I l'alcaldessa, doncs clar, vull dir, a mi m'ha desautoritzat constantment, vull dir, l'altre dia es fa una reunió amb una entitat per fer la construcció d'una residència de gent gran i el regidor de gent gran no és convocat. Sí, sí. Clar, vull dir, es fa una reunió amb el casal per parlar d'això i no el convoca. El regidor diu que les puntaires no han d'anar al casal de la gent gran perquè el casal de la gent gran ha de veure com realment fem més activitats i que altra gent vingui, però no activitats més culturals. Diu, no, ja els hi busquem un lloc, i els busquem un lloc a la Terrassa, i l'alcaldessa, en el moment que plego, diu les puntaires al casal. Vull dir, desautoritzacions constants. Llavors, jo tinc molt clar... I aquestes són rampells de l'alcaldessa o és voluntat política del grup? Jo penso que una vegada el tema de l'auditoria ha acabat com ha acabat i que estava a punt de sortir, han fet tots els possibles perquè a mi em coneixen, jo soc una persona molt estricta, vull dir, i que no cedeixo, jo no cedeixo. Jo puc arribar a acords, eh? Vull dir, escolta, jo us voto això, però això m'heu de votar també, podem arribar a acords. Però jo soc molt estricta, jo soc molt estricta, i a vegades per ells són, no sé com li deien, no? Vull dir, bueno, ella diu que jo he plegat perquè estic molt cansat. Jo, mira, una altra cosa no, però volum de feina, vull dir, portar tota la meva vida i sí que realment, vull dir, portava regidories molt fortes, portava esports, que em pertocava d'estar tots els caps de setmana voltant a veure els clubs, i ho feia, i molt de gust, i he disfrutat moltíssim, eh? Vull dir, jo marxo, doncs, dolgut i amb pena, perquè amb la gent gran és que et para pel carrer, et fa petons, vull dir, i t'han recollit signatures perquè no marxis, i et venen... Vull dir, això em sap greu, però clar, vull dir, si la meva alcaldessa, doncs, que és una persona, a més, que jo entenc que era la meva amiga, no?, perquè jo, que et faci això, no ho entenc, no ho entenc. Tinc un caràcter molt fort, sí que tinc un caràcter molt fort, el tinc. Bé, ens hem allargat una mica, teníem encara pendent de parlar d'un dels temes que justament no es va aprovar, que era, abans ho hem citat, aquesta sessió, o aquest, perdó, aquesta modificació del Pla General per usos religiosos. Per resumir, es tractaria que es volia fer una reserva d'espai per usos religiosos en dos espais de Cardedeu, un en concret a darrere d'on ara s'està fent el Mercadona. Sembla ser que la comunitat islàmica ja s'ha interessat per aquest terreny. Com veieu això? Creieu que ha de funcionar d'aquesta manera, que s'ha de reservar un espai concret o que cadascú faci el que sigui on vulgui? Home, jo crec que si tenen els diners i combreguen aquestes religions, els hi ha de donar tota llibertat absoluta perquè ho facin on vulguin. Jo, la meva opinió, eh? Jo tinc entès que
Bueno, van estar recollint diners i es va parlar molt de que compraven una casa, no sé, una casa modernista, una casa del centre del poble. Sí, Andrei, es va posar pals a les rodes, jo encara no entès per què. Són aquelles preceptes que ja tothom ho assumeix i els considera com normals, però allò que es digui, sigui religiós, siguin evangelistes, siguin musulmans, siguin cristians, si tenen els diners i els han reunit de manera legal i volen invertir, volen fer allà, inclús si volen col·locar un minaret, que facin el que els sembli. Jo això de limitar-los i dir-los, sí, podeu, però aquí no, ara aneu cap allà. Jo no ho entenc. En qualsevol cas, la sort és que sembla que la comunitat islàmica està d'acord en aquest espai que se'ls reserva. M'alegro. I per tant, doncs, en principi no hi ha d'haver conflicte. Bueno, en principi no tenen l'espai perquè s'ha votat que no. Sí, de moment, no tiren davant. Aquesta és la idea, però s'ha votat que no. Ah, s'ha votat que no? Sí. A l'espai o no, polígon? Sí, o sigui, es va presentar aquesta aprovació del pla, però com que s'havia trencat el pacte de govern, no es va poder aprovar. El tema, o sigui, l'oposició, el que deia, jo soc oposició, ara, però... Sí, sí, sí. Es va votar en contra. El que deia, bueno, una mica és el que he explicat abans, el que deia és que per què marcar uns espais concrets per ficar cultes, els que siguessin. Vull dir, i llavors la idea era, i el que es va fer és, no, escolta, hi ha una llei que marca això, que es pot regular doncs, espais i que s'han de desenvolupar, ho marca, i llavors es va desenvolupar, es va deixar en suspens la possible doncs, que es poguessin ficar doncs, en qualsevol espai, el que passa que ara doncs, queda en suspens, vull dir, perquè el tema queda que penso que la suspensió era era un any i pico, no recordo ara, i quan acabi el suspès, doncs jo, cadascú es podrà perquè no s'ha aprovat l'altre. Jo crec, veient aquesta posició, i serà el consell que els donaré, perquè jo els conec de fa molts anys a tots, inclús sóc com soci de la mesquita que s'hagi de construir, perquè em van fer pagar uns diners i van arribar a aquest compromís, jo el que hem de fer és agafar, sense dir res, comprar un edifici, muntar-ho allà i ja està. És que clar, és que al final... I no donar altre... pals a les rodes per si... Clar, clar, jo crec que hi actuar, bueno, si no se'ls dona aquesta llibertat, doncs que se la prenguin ells mateixos. Crec que hem d'anar per aquí. Clar, perquè què hem d'anar esperant? A que els ajuntaments els autoritzi o acabin de decidir... Jo soc molt legalista, Vull dir, jo les coses, com siguin, que no ho hem fet. Sí, però bueno, llavors entraríem entre la legalitat i la legitimitat. M'entens què vull dir? Clar, jo no sé fins a quin punt... Basant-nos en lleis podem dir-los, no, aquí no ens agrada que estigueu, aneu més cap allà. I aquí ja podria entrar allà més amb aspectes del que considero jo, que és la religió musulmana i el culte. Jo he conegut molt tota aquesta comunitat, tots, i tu tens la botiga davant i saps com funciona. Jo he treballat a la Secretaria d'Afers Religiosos de la Generalitat. Doncs així, encara des de més vessants. Tots els col·lectius. Però... I cap problema. Jo és que és això, són homes de fe. Són homes de fe, i els que van a la mesquita no busquen problemes normalment, són els més tranquils i que van a la seva. Dins de la comunitat musulmana, els més joves, que per el propi caràcter de ser joves són més rebels i poder no segueixen tant la religió, són els que realment hi ha conflictes i hi ha problemes. Vull dir que... Aviam, sí que pot ser que hi hagi gent que li molesti que els divendres vegin tota la gent amb la xilava o vestits i vagin allà en processó, però bueno, no ho trobo tan greu, del meu punt de vista. També veus, no sé, els adolescents vestits per la discoteca, sí, sí, no? Sí, sí. Sempre l'important és el respecte entre tots, cap a les dues bandes, Sí, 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 no, no, i no vull que se me l'interpreti com ara, mira, ara ja parla el Pijo Progre aquí sobre... Jo considero que tenen coses molt negatives, coses també molt positives, i que no se'ls ha de donar més avantatge respecte a la població autòctona, no serà tot el problema que s'origina perquè han agafat una mica la cultura de la prestació i de demanar prestacions i que si les beques escoles i tota aquesta història no s'hauria de permetre que tinguessin més avantatges que nosaltres. Però no les tenen. Sí que les tenen, sí, en certa manera sí, per costum, però igual que no haurien de tenir més avantatges, sí, sí que les tenen, en certa manera, sí, jo els conec. No les tenen igual, t'ho dic com a regidor social, que signava les ajuts, a Cardedeu, ho dic perquè amb això s'ha fet molta demagògia. La picaresca pot venir, siguis musulman, siguis autòctons, siguis d'on siguis, la picaresca hi ha. El que passa és que les coneixen tots, jo el que m'hi referia és que la manera més justa de tractar les comunitats que han immigrat aquí, que no oblidem que han vingut per menjar, és...
no donar-los poder, que Cardedeu no passa, eh? Però en general sí, ha passat, no donar-li més avantatges en quant a subsidis, però tampoc posar-los pals a les rodes per tot. I m'estic referint, a tu que ets legalista, amb temes de normalitzar els seus papers. Ja ho sé que han de tenir una sèrie de condicions, no pot ser que hi hagi barra lliure per tothom en quant a papers, però tampoc, parlant malament i demanant disculpes pel llenguatge, estan-los podejant constantment. Perquè és que és a casa està fent, això ho veig jo cada dia. No és política municipal, aquesta. No, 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 no. Ja no és cap crítica a la política municipal en general, eh? Sinó a l'actitud que té la política en general, perquè sí que és política municipal el que estàvem dient ara en quant a centres de culte. Això sí que és directament política municipal i competència vostra, si tinc entès. Sí, sí, sí. Jo sé que cada diumenge estan recollint diners al mercat de Canovelles, ja tenen molts diners i poden comprar molts edificis, bueno, molts edificis no, però poden escollir entre diversos edificis aquí a Cardedeu. Sí, jo això ho deia també, vull dir, poden comprar edificis i també poden col·laborar amb els seus, amb ells mateixos també. També. Això també. Però col·laborant a través de la mesquita. Sí, ells tenen... És que al final ells... O sigui, la cohesió social, i també el problema és que també política, i la fan a través de la mesquita dels centres de culte. Sí, s'ha de treballar amb la mesquita. Ah, és que no pots treballar de l'altra manera. No pots treballar des d'un punt de vista laic. Bé, només hem passat ja molta estona xerrant, està molt bé. He xerrat molt, vamos. El Jordi ha xerrat molt, però bé, ja l'hem convidat perquè xerrés. Només em queda preguntar-vos si esteu aquí per Festa Major, no, o no? I tant. Sí, sí, sí. Sí? Com la veieu aquest any? Encara no la veieu perquè encara no hi ha programa. Sempre sembla que sempre anem tard, sempre ens hem de barallar si dies més, si dies menys, si no, no dissabte. Jo crec que hi ha uns cavalls de batalla que cada any també ens hi tornem a enganxar, que si pressupost sí, que si pressupost no. Jo crec que el que ha de saber aquest Ajuntament és que la gent té moltes ganes de Festa Major, que hi ha moltes entitats que s'arremanguen i molta gent que treballa durant tot l'any per portar grups, per portar circ, per portar concerts, per fer que la gent surti al carrer, que s'ho passi bé, i que això que hauria de ser tot més fàcil i tothom al carrer a passar-s'ho bé, que per això és Festa Major, no? Doncs això farem del 14 al 18, ja ho dic bé. Oficial o no oficial? El 18 oficial o no oficial, exacte. Doncs tots al carrer a passar-s'ho bé, vosaltres també, nosaltres a intentar enregistrar-ho amb les nostres càmeres per oferir-vos aquest programa especial que farem el dia 2 de setembre, que serà quan tornarem amb les nostres emissions regulars. Moltes gràcies a tots tres per haver vingut. Dani Baró, moltes gràcies. Per acompanyar-nos en aquesta última tertúlia, Mireia Geronès, moltes gràcies també, bona nit. A vosaltres per convidar-nos. I el Jordi Abad, ex-regidor, doncs, moltes gràcies també per venir a explicar-nos tot plegat. A vosaltres. I a vosaltres, doncs, això, res més, que moltes gràcies per seguir-nos, que no deixeu de fer-ho, perquè a continuació us oferirem una nova edició del programa Batalletes, dedicat en aquesta ocasió a les vacances, i després encara un reportatge que ha fet una cardedeuenca, la Joana Riera, sobre les cançons de pati. Molt interessant també. Així que no deixeu de sintonitzar Tele Cardedeu perquè ara us oferim això. Serà ja l'última emissió abans de parar per vacances i recordeu que tornem el dia 2 de setembre amb el programa especial de Festa Major. Res més, moltes gràcies i fins aviat.